l'últim petó i el primer. Per en Miqui Núñez! I potser ampliar la família o alguna cosa així, no? A mi m'agradaria ser pare. Ser pare? Sí. Era com que alguna cosa dins meu em deia que jo allà... Vull dir que entraria a OT, saps? M'agradaria que em borressin la memòria per poder tornar-ho a viure per primera vegada. Escriurem que tot no va ser fàcil. I vaig buscar acordes fàcils d'ukulele i mentre plorava... No és fàcil. Dic, això està bé, al tanto, gravem-ho. ¡Fate con mi hija! ¡No fate con mi hija! La Laura canta molt bé, tio. En sèrio? T'ho prometo. Sí? Quedo amb una discogràfica que és gironina, que és l'única capital catalana a la que jo vindria a viure. Has renovat, no? He renovat a Música Global, Molt sí. bé. Bueno, penya, ara sí, tothom a tope, què tal? Hòstia, no sabia ni que havia de córrer, tu. Benvinguts al primer programa del Toc de Girona Secreta, sí senyor, un aplaudiment per vosaltres. Hòstia, m'ha recordat el foraster, això, No és broma. Primer de tot, moltes gràcies a tothom per venir en aquest programa, esgotar les entrades en menys de 24 hores. És una cosa que vam començar i que no sabíem ni com aniria i vosaltres ho heu fet possible, moltes gràcies. Com ja sabeu, és un podcast, evidentment, ho estem gravant, per tant, gràcies a la gent de Spotify, iVoox, YouTube, etc. Us explico una mica, introducció de què va el Toc de Girona Secreta, perquè clar, heu vingut tots aquí, hòstia, està guai, en Miqui Núñez, guai, cantarà una mica, pam-pam, no, o sí. Però la idea és fer un vermutet, us veig aquí les cervesetes, guai, fa bon dia, portem un convidat aquí, fem una entrevista xula, fem alguna secció amb vosaltres i ja està, i espero que estigui guai això. Ara sí que sí, a punt sintonia, és un plaer presentar aquesta persona que de veritat que és un tros de pa, o sigui, ja sé que la majoria d'aquí no el coneixeu, però quan vingui aquí i parli durant mitja hora l'estimareu, perquè jo ja ho faig. És una de les persones, no sé, més estimades de tot Catalunya. Tothom d'en peu per rebre amb un fort aplaudiment en Miqui Núñez! Sí senyor! Ell entra més lent, així com a famós. Sí senyor! A més és que és guapíssim. Aquí tens, tio. Bon dia. Bon dia i bona hora, Miqui? Hosti, no m'esperava tanta gent, tio. Ja, és que li vaig dir tu que farem una mica de podcast, hi haurà 4 persones i ara pam. No, i que hi ha vermut i hi ha Hi ha vermutet. I Girona, està fantàstic. Una cosa, en Miqui Núñez, un aplaudiment que el tenim aquí, sisplau. Si me l'han fet tot el passillo. Sí senyor, t'aplaudeixen allà baix i tot, així m'agrada, home. Hola, bona tarda. Miqui, seiem si vols, tens una mica d'aigüeta. Moltes gràcies. A veure, al final això és el Toc de Girona Secreta. O sigui, tothom està aquí amb les begudetes, demanem alguna cosa per beure. Tenim aquí de tot, tenim cerveseta, sense alcohol, sense gluten, refrescos, vi, vermut. Un gin tònic. No, hòstia, això, si t'hi fixes no t'ho he dit, això. No, amb l'aigua ja faig de moment. Sí, no? Sí, de moment sí. Vale, jo també, però una cerveseta poder jo també faré. Ah, sí, no? Porten dos, ja la farà, digui, va. Realment sí. Sí, poder portar. per fer un brindis. Bueno, Miqui, com estàs? Bé, molt bé. De fet, has dormit poc? He dormit poc perquè vam tenir eufòria. Vens d'eufòria, no? S'acaba eufòria, però s'acaba per la gent de casa. Els altres hem de seguir allà... A peu de canyó? Repàs de gala i aquestes cosetes. I sí, però és igual. És un planazo, això. És un planazo que flipes, Sí, a més em vas embaucar, per tant, com t'he de dir que no? A tu, sí, el vaig trucar i vaig dir, tu, Miqui, mira, que fem això, no sé què... Senyor Calvins, no. Sí, em va dir que sí i tal, bueno... Sempre. El que em diguis. Algú d'aquí al públic ha anat alguna vegada a algun concert d'en Miqui Núñez que aixequi la mà? Ah, però... Hòstia, prou bé. Bueno, sí, veig gent que no, però per què no hi heu anat? Per què no? No, perquè encara potser no... Bueno, molt malament. Avui poder... Ah, mira, hòstia, que ràpid, tu. Uf! Mira, ja està. Moltes gràcies. Fem un brindis o què? Sí, va, sí. Tothom fem un brindis per tothom o què, que ha vingut aquí i que ens escolten? Va, la gent que ens escolta, no? Salut. Salut per tothom. I així ja comencem el toc com Déu mana. Merda, això de recolzar no sé si... Bueno, Miqui, va, comencem l'entrevista ja ara sí. Per començar, jo crec que a tothom li hauria de saber com estàs, en quin punt et trobes ara mateix. Ja personalment, va. Personalment? Sí. Crec que personalment l'any, malgrat ha començat complicadot amb temes de salut i així de la meva família i això, estic bastant feliç, l'ansietat la tinc bastant controlada, a casa nostra tot funciona bé,
Professionalment també va tot molt bé, per tant, personalment m'afecta. Clar, que a la fi jo soc jo tota l'estona, o sigui, no puc ser un personatge 100%. en cap moment. Llavors, molt content perquè hem fet una miqueta de parada de concerts, tornarem a l'abril, abril-maig segurament. Estem preparant la nova gira, amb moltíssimes coses molt diferents, o sigui, hem contractat a 5 persones que fan la direcció estètica, artística i musical del concert perquè volíem trencar amb absolutament tot. Molt content perquè me n'he donat que els meus amics i amigues amb els que portem 15 anys tocant junts són l'hòstia en patinet Això és important, i molen moltíssim, i cada vegada que fem alguna cosa que demana una mica més ells hi posen més. Llavors soc molt feliç amb l'entorn que tinc. No sé, tinc 2 gosses meravelloses, un conill fantàstic, així que sí, està tot superbé. Tinc un conill, no rieu, que és veritat. És veritat. Sí, sí. Ara que ho dius, que jo havia cantat i tal, vull dir que tema coreografia, cant i això, que en sé, que si necessites ajuda o alguna cosa, que dius, hòstia, tu Calvins, vine aquí i... Tio, aquest any ballo, Balles? Aquest any hi haurà... Estàs fent coreografia guapa? Hi haurà bailoteo, Hòstia, tu. Bueno, doncs la gent que no ha anat mai a veure Miqui Núñez, que hi vingui aquest any, que per cert, que m'he descuidat de dir-ho, la Sara Roy havia de venir, us envia un petó a tots perquè no pot venir per un compromís. Sort que ho ha dit ell. Sí. Ja ens matarà. No, la cosa és que, culpa meva, aquestes coses que quan tens una agenda que vas empalmant una cosa amb l'altra, hi ha moltes vegades que no ho parles i la conciliació familiar que us he d'explicar. Moltes vegades doncs no acaba de rotllar. La culpa era teva, No, és que absolutament era meva. O sigui, jo et vaig donar la data dient que sí, que no hi havia res, i resulta que és l'aniversari de l'àvia de la Sara, avui. I aquí està. I aquí estic. Un fort aplaudiment per Miqui Núñez, que està aquí. I per l'àvia de la Sara, també. Ja que som. Aquesta nit dormirà al sofà, però bueno, és igual. Sí, exacte. De moment el podcast ja el tenim. Això és l'important. Tu què t'anava a dir? Has fet llista de propòsits o què? D'aquest any? Sí, saps allò que es fa al gener i això? Ostres. Estem a febrer, però bueno. No gaire. No? No, és que sóc una persona que té somnis molt petits. O sigui, vull dir, jo no intento somiar molt cap allà o proposar-me coses més cap allà. No, o sigui, jo intento com... Sona molt Mr. Wonderful, però com que cada dia... Sí, és veritat, que cada dia sigui com molt guai. Vius el dia a dia, tu, Sí, intento viure una mica el dia a dia perquè per l'altre ja està el Google Calendars que em recorda cada punyetero dia que m'he de llevar d'hora i he de fer moltes coses. Però si hi ha alguna cosa que dius, hòstia, aquest 2026 haig de fer sí o sí, què podria ser? No ho sé, tio. A part de venir al toc de gira secreta? Agafar vacances. Important. Quan, Sí. però? Perquè si l'estiu estàs de gira... Ja, per això. És complicat. Sí, jo porto des del 2000... Quin any estem? 26. Sí. Des del 2018 que no tinc més d'una setmana lliure seguida. Perquè després diguin que la vida d'artista és fàcil. A veure, però m'agrada molt la feina que faig. Això és important. Em queixo, però perquè cadascú es queixa del que li toca. Exacte. Però sí, m'agradaria agafar-me rotllo 2 setmanes per fer un viatge llarg, anar al Japó de sobte. Bueno, bon lloc. Per exemple. Tu t'imaginaves, o sigui, a dia d'avui, t'imaginaves tot el que has viscut? Gens ni mica, no m'imaginava gens. Sí que és cert que quan jo estava fent el càsting d'Operació Triunfo, jo ja... Era com que alguna cosa dins meu em deia que jo allà... Vull dir que entraria a OT, saps? Però no m'esperava res del que vindria després, clar, no. I ara, o sigui, d'aquí a 10 anys, per exemple, on... Buah, és viure molt lluny, però bueno... Viure molt lluny. 5 anys, va, posa 5 anys, va. 5 anys. Jo m'agradaria seguir vivint de la música, amb el mateix entorn que visc. Si hi ha cosetes de tele, doncs perfecte. Bueno, si hi ha cosetes de tele, estàs de tot arreu de la tele. No, ja, sí, però és que jo realment curro... O sigui, el que es veu més, òbviament, és la tele, però realment el que s'emporta les hores de feina de la meva vida és la música. És la música. M'agradaria molt que les meves gosses estiguessin superbé. No diré res del conill perquè durant 8 anys i en té 7. Llavors, si estigués viu d'aquí 5 anys potser seria un mutante, no un conill. Però sí, no sé, i potser ampliar la família o alguna cosa així, no? Hòstia, sí? Home, sí. Però... A mi m'agradaria ser pare. Ser pare? Sí, m'agradaria. D'aquí a 5 anys? Sí, espero una mica abans. Està la Juliana Canet apuntant això que flipes, nano. El que no surti d'aquí està a punt ja de dir notícia! Notícia. No ho sé. Amb mi que és pare! Clar, com que és cosa de dos, el tema de ser pare... De moment avui no ho tens bé, ja t'ho dic ara. Avui ja et dic jo que avui a la nit no hi hauria ni un intent, ja t'ho dic jo. Ni intent. Tu, però clar, tot això, diguéssim, que va començar una mica... Tu venies de Dalton Bank, evidentment. Jo t'havia vingut a veure alguna festa major, imagina't, però va començar una mica amb OT. Sí. Tu si haguessis de tornar a repetir OT, ho faries? Canviaries alguna cosa? No. Igual, tot igual. Tot igual. M'agradaria que em borressin la memòria per poder tornar-ho a viure per primera vegada. Però també en algun altre lloc que t'hem vist també has dit que quan vas sortir d'OT, mentalment va ser un procés una mica difícil. Vaig patir moltíssima angoixa, vaig estar
gairebé 2 anys que em costava molt respirar, que no dormia bé, que tenia moltíssima pressió, però el que vaig viure allà dins, aquells 3 mesos a dins de l'acadèmia, jo crec que mai a la vida he sigut tan feliç com vaig ser allà dins. I crec que no ho tornaré a ser mai, I és una cosa que m'ha costat com assimilar, no? De dir, escolta'm, aquella felicitat no la tornaràs a viure mai més, recorda-la i ja està. És com una altra realitat estar allà dins, no? És un altre món, és literalment un altre món, no tens contacte amb res, o sigui, ni amb els teus pares, ni amb els teus germans, ni amb els amics, ni amb l'exterior, o sigui, nosaltres quan vam sortir ens van començar a dir notícies que vam flipar i vam pensar, de debò han passat tot això en 3 mesos? I ja no et dic l'edició que van tenir el Covid pel mig, xaval. Hòstia. Aquell sí que va ser divertit. Aquest sí que va ser heavy, Sí, quina bona hòstia. Però clar, tu surts d'allà, que tenies una sèrie de seguidors, surts d'allà, tripliques els seguidors, quadripliques i ets el puto amo de Catalunya. Sí, vaig dir, hòstia, mira, que guai, sóc el puto amo de Catalunya. Que guai, tio, i tothom allà, hòstia, Miqui, I love you. No. Clar, jo surto d'allà i fan una reunió al sortir amb la Noemí, el Manu, tota la gent així, et diuen, escolta una cosa, la teva realitat ha canviat, tot serà diferent, coses que et passaven abans ara no, busca ajuda professional perquè serà difícil gestionar tot el que ve ara. I sí, jo recordo que el primer dia jo els hi vaig dir als meus col·legues, tio, anem a sopar, no? I anem a la Repu, que és un pub que hi ha a Terrassa. I m'ha dit, tu estàs boig? Ja volies anar a fer el cubatilla, tu, Home, jo volia sortir als mateixos llocs que anava de sempre. Sí, clar. Pues va ser impossible, tio. Ja no pots. No, ho segueixo fent, perquè ara ja a Terrassa ja em coneix tothom. Ja. Però jo intento no deixar de fer les coses que feia abans, òbviament les adapto, no sé, no surto a les 5 de la tarda de casa meva, perquè sé que estan tots els col·les sortint per allà i que és probable que no surti viu. Però segueixo fent les mateixes coses amb la mateixa gent. Sí, no. Home, la rebuda que has tingut aquí ha sigut millor que la meva, No crec. Sí, tothom sap. Jo he vist 3 persones que no s'han aixecat amb mi, però bueno, no passa res amb mi, que no ho entenc. S'ho apunten. Sí. Tu, però, quan has dit que surts d'OT, que et ve Manu Guix i tal, o sigui, et preparen una mica per això? O és tu, busca't un psicòleg i endavant? Nosaltres, crec que les últimes setmanes d'Operació Triunfo ja teníem una psicòloga a la que anàvem a veure els diumenges i li explicàvem i parlàvem i tal. Però és que per molt que et preparin no és impossible. O sigui, jo tota la gent aquesta, jo què sé, el Max, per exemple, que és molt col·lega meu, aquest que ha sortit ara d'OT, em deia, què puc fer per preparar-me, per tal, no sé què, i li deia, tio, fotre't una hòstia molt, molt forta i anar aprenent, perquè, o sigui, per molt que et diguin, és com quan et deixa la nòvia, que et diu, ja veuràs que això passarà. Ja, sí, però mentrestant, xaval, qui ho passa malament? Jo, saps? O sigui, no, però hi ha molts peixos al mar, vols callar la boca, tio? Sí, això és el que li vas dir a Max quan va sortir, no? Exacte, li vas dir, tio, ara mateix, per moltes coses que et diguin i moltes coses i recomanacions i el que sigui, és que ho hauràs de viure tu, o sigui, és un dol, s'ha de passar un dol, s'ha de passar una manera de viure nova i un cop l'aprens, doncs t'acostumes, entre cometes. I ara està superbé. Sí, estic bé, tinc els meus problemes, però estic bé. Sí, suposo que com tothom. Sí, clar, sí. És important dir-ho també, bro? Sí. O sigui que al final tu ets una persona que crec que tothom sap una mica els problemes que tens i els has expressat públicament i crec que també és una persona que és coneguda, crec que també està guai que això públicament ho digui i ho expressi, perquè la gent es pensa que tu ets el puto amo, que vius de puta mare, que cobres un pastissal que flipes. Bueno, a veure, jo crec que sí, també, però no fotem. No, però sí, o sigui, a mi, jo què sé, hi ha coses que m'hagués agradat saber quan... O sigui, que m'hagués agradat tenir... No vull dir que jo sigui un referent, ni molt menys, però sí que m'hagués agradat tenir algú quan jo era més adolescent o més jove, quan era jove, sense el més, que hagués parlat de les coses que a mi em preocupaven. Llavors jo tinc un altaveu, que és la música, les entrevistes i tot això, i intento parlar-ne obertament de tot, de tots els TCAs que he patit, de l'angoixa, de l'ansietat, d'absolutament tot. Intento normalitzar-ho al màxim, però intentar no banalitzar-ho, perquè ara és com que sembla que tothom parla de salut mental i és com una cosa que vinga, va, no passa res, parlem-ne, compte, perquè òbviament se n'ha de parlar, però no l'hem de tractar com una cosa banal, és una cosa seriosa, no val fer qualsevol tipus de comentari, crec, que potser jo la banalitzo moltes vegades, però no sé. No, bueno, sí. És que el problema que em passa amb tu és que cada cop que t'escolto parlar, admiro i tal, és com que m'enamoro de tu, tio. Ah, sí? Sí, tio. O sigui, la teva manera de ser, és el que li he dit abans de que entressis, que crec que ets una persona molt propera, vull dir, al final... Un dia et vaig dir, ei, Miqui, per una altra cosa, vols venir aquí, col·laborem una mica, tal, i tu em vas dir, sí, clar. I a partir d'aquí t'és com un suc de taronja, t'he exprimit fort. No és veritat, perquè aquí hi ha hagut win-win i ho saps. Sí, però tu sempre has estat disposat a tot. I tu també, Aquesta setmana has tingut una setmana complicada i avui estàs aquí. Aquesta nit tindràs una bronca de l'hòstia i avui estàs aquí. Dormiràs al sofà i avui estàs aquí. Però és un plaer. Jo ja t'ho vaig dir, o sigui...
si em comprometo a fer una cosa, no sé, s'han de tallar les carreteres perquè no pugui venir i muntar-m'ho de qualsevol manera. Després faig anar de corcoll i de cul a tothom, perquè ara és el que dèiem, o sigui, per intentar encabir-ho tot, faig que tothom vagi fatal, però almenys arribo a tot. Bueno, perquè ets bona persona. Bueno, joder, Martí, moltes gràcies, tio. Tu, tornant a l'ODT, que si no ens despistem, allà hi va un dia que em vas dir un secret, que ara ja sap tothom, que vas escriure una cançó. Com? Hi ha un secret que em vas dir, que ara ja sap tothom, que vas escriure una cançó allà dins. A on? A OT? A OT. Sí? Sí, escriurem. Sí. De fet, sí. Sí. A veure, escriurem és una cançó que escric al sortir d'OT, però durant la gira d'OT. Vale. O sigui, era la gira musical d'Operació Triunfo i sí, què vols que expliqui, no? Ho explico. Em vas dir, per qui era, em vas dir? No és per ningú en concret, home. Ah, vale. Era per un grup de persones, no? Bueno, la gent d'OT, no? Exacte, família, sí, per la meva família d'Operació Triunfo. La cosa és, jo t'ho explico ja, sí, ho explico ja directament. Explica'ls, clar, ja que estàs aquí. Concert de Madrid d'Operació Triunfo. Acaba i crec que no sé si era l'últim o el penúltim o després ja anàvem a fer com ciutats més petites i tal, i jo recordo que a l'arribar a l'hotel, una mica tard, i després de sortir una mica de festa, a la porta de l'hotel, crec que era un noi, també et dic que no me'n recordo gaire. Hòstia, vale. Sí. Anàvem una mica ja... Anàvem una miqueta amb la sisena i derrapant. L'emoció del concert, clar. Sí, exacte, això era. Vale. I recordo que em va dir, té un ukelele, que vaig veure que a OT deies que t'agradaria tocar l'ukelele. I vaig pensar, hòstia, que guai. I aquell dia va passar una cosa, em vaig enfadar amb una amiga d'Operació Triunfo, vam deixar una mica així la relació i tal, i vaig buscar a internet acordes fàciles ukelele. Molt bé. I vaig buscar acordes fàciles ukelele i mentre plorava, no és fàcil. Dic, això està bé, al tanto, gravem-ho. Al principi era plasmarem la nostra vida en un paper, era una mica lleig, plasmar semblava una televisió de casa, i vaig pensar, hosti, mola. Sonava bé així? Sí. Guai. No sé, 2:45, una cosa així. Hola, Nil Moliner, què tal? Bona nit. Posa'm això a l'ordinador, vale? Posa'm això a l'ordinador era que m'ho gravés ell a la guitarra i m'ho posés bonic per després poder-ho ensenyar a la discogràfica. I li vaig enviar i el dia següent, clar, jo em vaig llevar una mica tard i ja tenia una minimaqueta d'aquell tros de la cançó. D'allò fet, no? Sí. I llavors amb el Nil vam quedar, la vam acabar i... La vas escriure amb en Nil, aquesta? Sí, amb en Nil Moliner. Sí, gran artista, també. I gairebé tot el primer disc el vaig escriure amb ell, em va ajudar molt. Sí. I vaya temazo que has tret després. Tio, durava 7 minuts i mig. Hòstia. Sí que et va deixar tocat, això, tio. Sí, em va deixar una mica tocat. Molts versos. La cançó durava 7 minuts i mig, no l'anava a treure, li volia enviar només als meus companys d'OT i sobretot a aquella persona. Sí. I quan estàvem a l'estudi gravant les altres cançons, a dins de la carpeta del Google Drive, el Roger Rodés, que era el productor del meu primer disc, va veure i va dir, què és això d'escriurem? I la va posar, òbviament va estar una estona escoltant-la, perquè 7 minuts i mig. 7 minuts i mig, clar. Jo no era Freddie Mercury, em creia una mica que estava fent allà la Bohemian Rhapsody, i em va dir, tio, crec que si la retallem una mica... Normal, sí, clar. Crec que si la retallem una mica pot ser una cançó que funcioni. Clar, jo surto de Operación Triunfo, yo soy producto nacional de televisión española y digo, hombre, una canción en catalán, coño, una balada, de verdad? I em diu, sí. I dic, bueno, la posarem la última del disc. I així si algú l'escolta, doncs que l'escolti. Me cago en tots. I la millor. Bueno, gràcies, moltes gràcies. Però sí, va funcionar. Va funcionar, de puta mare. Però ara, del 0 al 10, com estàs de cansat de cantar aquesta cançó? No. De veritat que no. O sigui, sí que és cert que és una cançó que és recurrent i vas a fer una promo a qualsevol lloc i cantes la nova i escriurem. I vas a fer no sé quantos i canta el trosset, escriurem. I vale, vinga, no passa res, però això és xulo, no? És com els de Sau, segur que els hi demanaven boig per tu. Estic comparant amb Sau, eh? Sí, ojo, Vull dir, tenim una estrella aquí ja... Baixeu-me una miqueta, l'única estrella que tenim aquí és aquesta. No aplaudiu les meves grandiloqüències, perquè o sigui, llavors ja el meu ego no para de créixer. No, en sèrio, però... Que heavy, que xitilo de boig per tu, però sí, no, està bé. No, però em refereixo que, o jo què sé, o al Lil Dami li diuen que canti La Nova i Supermercat. O sigui, això és així, no? I no estic cansat, perquè crec que és una cançó que realment és una cançó que crec que ha marcat a molta gent i aquesta és la màgia de la música, que aconsegueix empatitzar, no? I fer-te la teva. Algú la coneix, la descriurem aquí o no? Sí, no? No, oi? Hòstia, perquè ara que està aquí...
Mira, clar, no? Què? Que la canti una mica o no? Quanta Sí o pasta li has no? pagat a aquest senyor perquè vingui la... És el meu cosí. Ah, vale. Li he dit abans, tu, digue-li... Canto un tros. Sí o no? No tinc guitarra. Sí, home, sí. Guitarra? Canto la nova Te faig i l'ukelele jo com tu aquell dia borratxo? No, un ukelele, Sí, fem-ho. Hòstia. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, Va, tothom! cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Moltes gràcies. Sí, vamos, Martí, tio. Que tonto. Com seguim això ara, Fot una calda? Fort, Vols... Sí? Fem... Perdoneu. Anem a fer la... Ai, que soc nou amb les ulleres, tio. Aquí esteu mirant, en ella o a mi? Els dos. Vaya caloret, Sí que fa calor, Hòstia, em cremaré aquí darrere que flipes, però Ja, bueno. tio. La meva mare m'ha dit, posa crema i no ho he fet, no... Però tu t'has de posar crema a tot el front. O sigui, A tot el front, sí. És com... Merci, Miqui, per davant d'aquesta gent. Dir-me calvo, ja ho sé. Joder, dius DJ Calvins, cabrón. Això ve d'alt, Joder, és que a veure... Tu, ara que has parlat de Sau Boig per tu i la teva fama igualada a la seva, pots explicar alguna història així surrealista que t'hagi passat? Sí. Moltes, Bona o dolenta? Fem una de bona i una de dolenta, no? Vale, va. Comencem per la dolenta. Que Comencem després per la dolenta. ve la bona. Jo, la gran majoria de concerts, si l'organització m'ho permet i la seguretat m'ho permet, jo quan acabo de fer el concert intento sortir a fer-me fotos amb la gent que quedi després d'haver recollit, tal, no sé què, perquè crec que visc una mica també d'això i he d'agrair a la gent que ve als concerts. Que jo també et dic, a mi em paguen per fer el concert, després tot l'altre surt al meu càrrec, però entenc que és molt guai doncs, poder agrair a aquesta gent que ve. Ara estàs dient això i tens 100 persones aquí, Ja. Ojo. Tinc un dinar, No. I res, jo vaig acabar un concert, no sé on era a Mollet del Vallès o alguna zona així, ¿vale? Sí. I jo acabo el concert, eren festa major, 10.000 persones, una bogeria absoluta, tal, no sé què, acabo el concert, agost, us podeu imaginar, Mollet del Vallès, agost, a la nit, suant com Caloreta. un pollastre, me'n vaig veure 6 ampolles d'aigua durant el concert i tenia moltíssim pipi. I estava no desitjant que acabi el concert, però sí que pensant, saludeu ràpid, banda, que he d'anar a pixar. I jo estava baixant de l'escenari corrents i mentre em treia l'inier sento una foto con mi hija, una foto con mi hija. I jo em trec l'inier, que portem els iniers i no sentim res, perquè allò fa... I no sentim res, és per sentir la música, el piano, ens ho posem tot per tal. I jo m'estic tenint l'inier, i miro i per sobre de la valla un senyor saltant, ¡foto de mi hija! Jo, un momento, me estoy meando, tengo que cambiarme, estoy sudado, ¡foto de mi hija! De verdad, dame un segundo, tot això mentre jo corria al costat de la valla i el senyor darrere saltant, ¡hija! Jo, vale, dic, ahora salgo, de verdad, ahora voy. Podria ser jo perfectament aquest, Literalment, feia 10 segons que havia acabat el concert, jo estava baixant, anant cap al camerino a pixar, a canviar-me, literalment a posar-me desodorant perquè olorava a xoto i sento, hijo de la gran... Com? Va a venir al próximo concierto tu madre. No de la decencia, que nosotros miramos Euforia cada viernes, En castellà, tu deies? Sí, que era com estrany, no? En Antena 3! Molt bé, sí senyor, és aquest. En Tele3! I jo anava sentint això, hijo de puta, cabrón, no sé què, una foto, què te costava hacerte una foto, no sé què. I jo pensava, no m'ho puc estar creient, tot això jo tremolant, pixant, escoltant així, jo pensava, joder. Total, em canvio, tardo literal 5 minuts a seure, baixar una mica tot, acabem de fer 1 hora i mitja de concert, respirar, aigua, tal, parlar amb la banda, escolta'm, recorda, Albert, cabron, que el re menor aquell no l'has fet, saps? O sigui, tio, sisplau. Sempre passa això. Txucum, peu, joder. I total, que surto i vaig estar 2 hores fent-me fotos i a l'acabar les 2 hores de fer-me fotos
Ahora sí, no? Sento. Ahora sí! I s'obre la valla, s'obre la gent i ve que el senyor es crida, però cridant-me: Venga, María, ponte ahí! Ponte ahí! Encara volia la foto, eh? Te costaba mucho! La nena, o sigui, es volia empassar a la terra, la nena aquella estava: perdona'm, de veritat, perdona'm. I hi ha vegades que perdem aquest concepte de que necessitem pixar, saps? Hem de beure aigua i potser un dia ha mort el meu tiet i no tinc ganes de fer-me una foto i jo tot i així em demanen la foto i a mi m'han arribat a dir un dia xungo, d'aquells que surts de casa que no tens ganes ni de parlar amb tu mateix. Una foto, a més que no te la demanen, és... Sí, ei, nano. I te la fan. I hi ha vegades que tens un dia xungo, jo no dic mai que no a cap foto, a la tele semblaves més simpàtic. Hòstia. Això passa, eh? Això passa, tio. A mi, quan estàs a eufòria, dic, hòstia, aquest tio és simpàtic. I després vinc aquí i ves... No. Però això ha passat, eh? O sigui, això em passa molt sovint i clar, i tu què fas? Sí. Clar, què has de dir? Clar. Sí, sí que he dit que no a alguna foto, a alguna manifestació. Alguna mani he dit, ara no, ara no potser. Ara estic amb la caputxa i el buf. No, aquesta és la dolenta, no? Ara no, un moment. No, un moment, ara no. I després la bona... La bona, va. La bona, moltíssimes bones. Des de gent que em diu que la meva música l'ajuda en els seus moments més difícils, des d'inclús moments de casaments que la gent es posa cançons meves, que és com per celebrar l'amor i és preciós. També hi ha enterros on posa la meva música, però és una cosa bonica, és molt bonic. No sé, moltes coses xules, tio. No sé, la gran majoria són xules, sí. T'han tirat mai uns sostens? Sí. Sí? I unes calces. Sí? Sí. Netes. Sí. Netes, com ho saps? Per què? No, home, no. No, perquè no caminaven soles, no caminaven soles. Bé, estaven netes, sí. Sí, això fa il·lusió, eh? Home, a mi m'ha impactat una mica. Ho van fer de conya, jo crec, eh? Ho van fer de broma. Jo si vols et dono els calçotets ara després. Ara sí, ara els oloraré, a veure si estan bé o no. I me'ls quedo. Bueno, està bé, dos anècdotes, una bona dolenta. Sí. Seguim parlant ja de la teva carrera, perquè evidentment, a part de músic, que després tornem a entrar a aquest tema, estàs a la tele, tothom et veu a la tele, i feliç. Cada divendres. Perfecte. I a part d'això, a Cap d'Any. Sí. Què tal, Cap d'Any? Molt bé. Hòstia, vaya guaperes amb el traje allà, pam. Està bé, eh? Tothom mirant-te. Ningú em mira a mi, no t'enganyis, tio. Ningú mira si porto la jaqueta igual o l'altra. I jo t'haig de dir que aquest any miraven Joan Verdú. Home, clar, jo. Aquest any el mirava, tio. Joder. Jo veig allò, nano... A mi em va dir la Laura, al final vindrà el Joan, i dic, hòstia, que guai, què tal, no sé què. I me'l presenta, li vaig donar la mà, crec que el vaig tocar sense voler, com una mica per aquí, i vaig fer... Hòstia, nano. Perdona? A veure, torna'm a donar la mà. Clar, i amb el braç, eh? Sí, no, xaval. Rossar-li els abdos amb la mà i pensar, Verge Santa, jo vull netejar aquí els calçotets. Saps? O sigui, jo agafaré un sabó d'aquells... Lo típic d'allò que es feia abans al safreig, eh? I a sobre és que és simpàtic, tio. Té pinta ser maco, una puta ràbia, tio, de veritat. Aquesta gent que és guapa, simpàtica... No. Bueno, és igual. Com els de Sau, no? Com els de Sau, igual. Però... Per això Cap d'Any, sí. Sí, i molt bé, és molt xulo presentar el Cap d'Any. T'he de dir que és moltíssima preparació, que des de 2 mesos abans vivim para i por al Cap d'Any. Però per què? Si al final, què és? Mitja horeta? Vas allà, el vestidet, tal... Doncs com els concerts, que són... Hola, Catalunya... És 1 hora i mitja, sí, hola, Catalunya, 1, 2, 3, 4, 5, 12. 12, ala, ja està, cap a ras. Cap a casa. Cap a casa. No, jo a casa. Sí? Sí. És difícil, és molt difícil perquè hi ha proves de vestuari, proves de llum, proves de seguretat, proves de maquillatge, proves de pentinat, proves de no sé què, ara el videoclip, ara grava, ara la cançó, ara no sé què. Hi ha moltíssimes. Nosaltres passem des de mitjans de novembre fins al dia 31 de desembre que jo, literalment, aquest any, crec que el dia que vaig sopar més d'hora era a les 12 de la nit. Hòstia, per això no em responies als whatsapps, eh? Sí, per això i perquè ets un pesat, Martí, també. Perquè vingués aquí ja... No, però sí, és moltíssima feina, però després és molt gratificant començar l'any a casa de tots els catalans i les catalanes. És molt xulo. Home, és heavy això, eh? O sigui, és una responsabilitat. És una responsabilitat, hi ha molta tensió perquè és directe, jo crec que no he fet cap programa que no sigui directe, però directe absolut 100% que qualsevol cosa surts a l'APM el dia següent, saps? Això és veritat. Ha sortit ja bastant, no? O no? Crec que surto poc, m'agradaria sortir més, tio. Hòstia, digues alguna tonteria aquí, dubto que l'APM es miri això, però bueno. No. Mai se sap, eh? Vull sortir a l'APM, no? Vull sortir a l'APM. No, però és molt xulo. Hi ha molta feina, però treballar amb la Laura és facilíssim, l'equip de la Laura és meravellós, s'entenen superbé amb el meu equip,
ja ho veieu que ens portem de meravella i que és fantàstic, tio, és fantàstic. Jo crec que és una pregunta que tothom es fa. La Laura canta? La Laura canta molt bé, tio. En sèrio? T'ho prometo. Sí? Tinc vídeos d'ella gravant a l'estudi i el productor, el Genís, mirant-me i fent... Està afinant més que algun artista català, eh? Està afinant... No, ara no diguis nom. No pregunti el nom, no pregunti el nom. Però, hòstia, canta bé, de veritat. Potser el timbre de veu que té no és un timbre acostumat a cantar i explicar històries, interpretar i una cosa així, però a l'hora d'afinar, afina bé. De veritat. Vau fer l'últim petó i el primer, no? Sí. Quin era el tall que fèieu? El tall que fèieu els dos, quin era? Com? O sigui, podíem interpretar aquí... Jo soc la Laura. Jo soc la Laura, no? Tu vens corrent, fem-lo de cada cop, més a prop, més lluny. No? Jo soc la Laura. Me falta el... La Malena. Sí. Vale, va. Com va? Silenci que em porten els teus ulls. Un moment, collons, ara ens aproparem. Un segon. Vale. Jo vull tocar-te. Un moment. Vale. Llavors, quan hi ha violins... L'últim... Vale. Vale, no. Hòstia, tio. Bueno, escolta'm una cosa, tio. Ara m'ha imposat... És la tele, no passa res. No, és igual, seiem millor. No. Està bé. Hòstia, ara... Voleu el tall? Va, Martí, tio. Vale, va, fem-lo. Espera, aparto això un moment. Perdoneu les càmeres i tot. La gent de Spotify això deu flipar, però bueno. Cada cop... Anem directament als violins? Hòstia, és que ara m'aulava. Cada cop, més a prop, més lluny. Un silenci que em porten els teus ulls. Tito. L'últim petó i el primer. Vinga, home, ja. Ja està, l'última, perdó, ja està, perdoneu. Ara m'he flipat. Dona'm la mà. L'últim petó i el primer. Quins ulls més macos, Martí? Ah, que sí? Sí, està bé. Tens com jo, així com verds, Sí. Hòstia, has fet foto d'això o no? Per vendre-li a la Juliana, també, no? Hòstia, ara m'he perdut... Sí, perdoneu. Ah, no, jo perquè tinc set, Vale. Perdoneu. Així que cantava, vale. Però, o sigui, 2 mesos, tardeu a preparar això? Sí. I la cançó està feta des de l'estiu de l'any passat. I clar, aquest any què? Doncs no ho sé. No ho saps? No ho sé. No, t'ho prometo que no ho sé. Jo ja vull que em posin una capa i que em diguin... Com era aquell de Televisió Espanyola que anava amb una capa? El Ramon García, el de... Aquesta és la meva mare també, que ajudés també. Molt bé. Tens una família instruïda, Sí. M'agradaria posar una capa i ja està, i fer-ho jo. Ja està, tots els anys. No, és broma. No, jo encantat de la vida que em diguin alguna cosa, si volen, endavant. Jo tornaré a fer sempre que vulguin. I quan acabes les campanades te'n vas a casa? Directament. És allò que... O sigui, normalment quan estàs fent un concert i tal, 1 hora i mitja que estàs a tope, després quan acabes és com que et ve el bajón, no? Una bajona, nen? A mi em passa, tio, quan punxo davant de 50 persones, estic allà a tope durant 2 hores. I quan acaba el concert és com, buf. Bajón, no? Saps? Sí, tio. Ja què faig jo ara a casa? Aquí, clar, què faig ara? Se't menja el sostre una mica, Sí. A tu et passa això? A mi em passa molt. El que passa és que jo tinc la sort de que, com vaig amb els meus amics tota la vida al concert, anem a la furgo junts, i a més és la meva furgo, condueixo jo i els porto tots i és meravellós perquè anem xerrant, anem parlant, que és com m'han de mantenir despert, saps? Ja. És com... aquella cor, que guai. Que guai, sí. El plat aquell final, Sí, parlem d'aquestes coses realment. Yeah! I allà ja em relaxo i després arribo a casa i és fantàstic, tinc les meves gossetes, a la Sara, allà, bona nit, és fantàstic. Tinc una pregunta important aquesta, no està al guió, molt bé. No, me la salto. He vist que a vegades hi ha artistes i tal que fan coses, jo què sé, és que en Nil Moliner, per exemple, és un cantant que a mi m'agrada molt i el primer cop que va fer un Palau Sant Jordi, l'endemà d'aquest Palau Sant Jordi, va penjar una story plorant que el tio explicava que, hòstia, venia d'estar omplir un Sant Jordi, ser el puto amo per 2 hores i de cop l'endemà sentir-se una merda, buit, sol. Ja, a mi no em passa. No? No, espera, o sigui, sembla que ho hagi dit com molt, no, a mi no em passa perquè soc el puto amo. Soc el puto amo. No, a mi no em passa... I he fet boig per tu, de sau. A mi no em passa perquè és el que et dic, jo, o sigui, potser el Nil també, però és que és diferent de gestionar, jo no he fet mai un Palau Sant Jordi, o sigui, jo tinc els concerts... Què esperes? N'has fotut 100 aquí, amb la tonteria? Sí, gratis, o no, no ho sé, ja parlarem després. Ja parlarem després. Digueu que sí, que ve gratis. No, però escolteu,
que és diferent, o sigui, cadascú gestiona les emocions com pot. Jo sóc una persona que dalt de l'escenari s'ho passa molt bé, però després sé gaudir també de les altres coses. Hi ha artistes, que no dic que al Nino Line li passi, que només són feliços quan estan a sobre de l'escenari i només viuen el 100% de la seva vida allà. Llavors és normal que quan baixes doncs, et doni la bajona. A mi em dona perquè és una emoció i una adrenalina a tope, però sé viure amb tot l'altre. Sé gaudir de les coses de casa. Tu baixes de l'escenari i l'endemà puges la muntanya. Exacte. M'agrada molt anar a caminar. Sí, me'n vaig a caminar... Anava a dir amb les gosses, però només me'n vaig amb una. L'altre L'altre sembla que sigui d'aquí, perquè és com un xuxo de crema, que és com un xuxo de Girona, saps? És així com marroneta i tal, i és com aquesta ampolla. No, espera. Exacte, sí. Dormint així i ale, pam. I el solet, més? I a més el solet. I l'altre, en canvi, és un polvorín, però sí, m'agrada molt. Tu, seguint, què és més dur, campanades o Eurovisió? Wow, mama! Eurovisió. Sí? Sí, home, sí. Per què? Hòstia, perquè Eurovisió és... Ma mare diu que és el voluntariat més gran que he fet a la meva vida. Tu vas allà i estàs gairebé un any preparant-te per cantar una cançó durant 3 minuts sense cobrar un duro, sense... gastant-te els estalvis de la teva vida, quasi, literal. Sí, home, sí, perquè mañana hay una fiesta, hay que ir con smoking. I obro i veig Quechua, Domios... A veure, Salomon, Reebok... Què faré? Què em poso? Ojo, hi ha jerseis Kalenji que estan bé, són negres, eh? ¿Puedo ir con pantalón corto? No. I em diuen, no. Dic, doncs ve a comprar un traje. Clar. I aquestes cosetes, saps? I clar, si fas 10 festes no aniràs les 10 amb el mateix traje. És que a més això, tio, quina tonteria. Vaig anar a dos premis amb el mateix traje perquè vaig pensar, joder, s'ha d'amortitzar, saps? Me n'he de posar, què, una vegada només? I a les fotos de les revistes ho comentaven. Miki Núñez repite de traje. La Juliana Canet. I jo, sí. Notícia! Miki Núñez no té diners. No té 2 trajes. Doncs no. No, tio, no els tinc. O sigui, si ara ja sí. Però vull dir, en aquell moment no tenia 2 trajos, tio. No sé. Però tornaries a repetir-ho? El què? Eurovisió. Els trajes em quedaven molt bé. Estaves guapo. Que estava molt guapo. O sigui, tota l'experiència, al final, jo crec que no et donen res econòmicament, però com a prestigi, a veure, en Manel Navarro, mira, ara està aquí dalt. Gràcies a Eurovisió. No et fotis amb el Manel Navarro, que et tiraré la cervesa per sobre. Perdó, hòstia, perdó. Escalf, en Manel. Escalp, també? Escalf. Escalf, vale. Escalp. És empatia, llavors. Perdó. Segona vegada, eh? Perdó. Ja no som tan amics. No. Eurovisió el que et dona és un aparador enorme, o sigui, jo tinc gent de Grècia que em segueix, si no hagués arribat el Covid haguéssim fet una gira per Europa, o sigui que sí, òbviament, el que passa és que, bueno, o sigui, també... Està bé, és un aprenentatge, és un gran aprenentatge i... Per 3 minuts d'actuació, 3 i mig. 3 minuts i mig d'actuació. Hauries d'haver fet l'escriurem, que són 7. Exacte. I així estàs un rato més. Encara hagués guanyat alguna de royalties, tio. M'haguessin donat alguna d'esgai. Tu, i si Catalunya s'hi presenta, ho faries o què? De cap, no? De cap. Tu tornaries a presentar... Aparten, voy yo! Sí. Home, jo crec que t'escolliríem a tu, no? Si fos un referent només... Jo faria una gran campanya. Una gran campanya. Sí, des de... Catalunya es presenta a Eurovisió i a la següent foto sóc jo amb una barretina. Ei. I el traje? Què tal? Com esteu? Catalans, catalanes, ja sóc aquí. Ja sóc aquí. Aquí estic jo. Sí. Tu, bueno, seguim avançant amb el tema. Eufòria. Cada divendres, ahir era... A TV3. Com va això? Què tal? Quarta temporada, no? Quarta temporada. Quarta temporada, correcte. Sí, allà... T'ha molt això o què? Està guai. A mi m'agrada molt. Sí? A mi m'agrada molt. Saps què passa? Que a mi m'agrada molt el món de la comunicació, m'agrada molt xerrar, jo havia fet molt teatre musical quan era petit, sempre era el presentador de totes les gales del col·le... Com en Joan Dausà. Ah, sí? Sí, Joan Dausà també havia sigut presentador. Ah, sí? No has vist el documental de Joan Dausà? M'agradava moltíssim tot el que era el tema de la comunicació i tal. Llavors, la cosa... No, pobre Joan, que me l'estimo molt i som col·legues, però no l'he vist, em sap greu. Total, que res, que em van trucar per fer el càsting aquest d'Eufòria, de fer presentador amb la Marta Torné, m'hi feia molta il·lusió, la Marta em va fer classes de puta mare, al principi els primers programes d'Eufòria a la primera temporada van ser gravats, vaig aprendre moltíssim i ara des de llavors ja és tot en directe, full, i m'agrada molt el món de la comunicació, de la tele, m'encanta cridar l'atenció, m'encanta veure com la càmera m'està mirant per començar a fer i aquestes merdes així. Com? Quan sona una alarma Eufòria. Vale. Clar, és que tu treballes els divendres. Sí, clar, exacte. Perdó. És igual, quan sona l'alarma Eufòria faig l'imbècil. Sí? I quan no sona també. Sí, o sigui... Què fas, però? Faig...
Això és l'alarma que sona o és el que fas tu? No, és la que faig jo. Ah, vale. L'alarma que sona és una alarma de veritat. Hòstia, pensava que era un curs de cantar, tio. És un curs de... Un concurs de cantar, em pensava que era. No. Ah, vale, pensava que era fer soroll, no? No gaire més, però... Ah, vale, d'Eufòria. Jo sé que el gos. Hòstia, Ahí va. molt bé. Fem un concurs ara tu i jo d'onomatopeies? No, deixem-ho, va. No. És un concurs de cantar meravellós. Crec que per fi amb Eufòria va ser com l'inici de que els nois i les noies a les escoles i als patis i a tot arreu parlessin de música en català i d'un programa en català, que és una cosa que crec que es necessitava molt aquí, que hi hagués entreteniment de qualitat perquè s'hi pogués parlar on fos, i Eufòria ha fet molt bona feina amb tot això, jo crec, i a més hi ha una gran diversitat de tot tipus de cantants, de persones, o sigui que pa'lante. Tu quan mires els cantants que hi ha allà ara, o sigui, tu n'hi ha algun que el vegi i dius, hòstia, aquest tio té trajectòria llarga. Perquè OT ho mira molta més gent, perquè evidentment és tot Espanya, i hi ha com més facilitat per poder fer. Tu ara mateix, si haguessis, en vez d'OT, Eufòria, poder avui hi hauria Max Navarro aquí. No ho sé. Potser sí, no estaria malament. És broma, prefereixo tu. No, però jo crec que hi ha una cosa molt important, és que quan t'agafen en un programa d'aquests, la gent que t'agafa ja és professional. Llavors jo crec que tots i totes saben que tu tens possibilitats d'arribar a ser cantant o viure de la música o alguna cosa així. El problema és que hi ha molta gent que surt d'allà i creu que ja ve tot donat. Saps? Que només amb l'etiqueta ja et contractaran a tot arreu, que no hauràs de fer no sé, altres coses. Hòstia, jo he estat la persona més pesada del món per la discogràfica, però el més pesat que els diumenges a la tarda em deien «Tio, que sí, que ja m'he escoltat la maqueta, demà et contesto, calla la boca, d'acord, farem el videoclip». Ok, sí, ja he contestat aquests, ja he contestat els altres. Has de ser molt constant, tenir una força de voluntat molt gran i saber que només hi ha una sola opció, que és aquella, i que qualsevol decisió que prenguis en la teva vida ha d'anar enfocada a que aquella decisió es faci realitat. I jo sóc així de pesat. Perquè clar, tu com vas, surts d'allà i te ve algú i ei, què tal, soc en Quim, de Música Global. Exacte. Parlem o què? En Salvi. En Salvi, què tal, Salvi? Sí, hola, què tal, soc en Salvi, de Música Global. Fotem alguna cosa, què, junts? No, clar, i llavors et presenten els contractes i dius, doncs aquesta persona m'interessa. Hi ha vegades que els contractes són millors i pitjors, però la persona amb la que parles dius, mira, m'és igual quedar-me un 10% menys si aquest feeling ja és així. O sigui, ja et venen amb el contracte i tu, mira, hem pensat això. Bueno, és que no, a OT nosaltres ja vam entrar signant un contracte. O sigui, nosaltres ja vam signar amb Universal. O sigui, tu ja cobraves pasta abans d'entrar? No. Ah, vale. No, ells cobraven pasta de dir, clar. Gràcies a tu, ells cobraven. Sol passar això, eh? Sí. Jo entro a Operació Triunfo i abans d'entrar has de signar un contracte de que quan surts Universal Music t'agafarà i farà la teva carrera musical. Clar, què passa? Hola, què tal? Mira, truquem de les festes major de Cervelló de Ter. I tenim dues opcions. Qui voleu, Justin Bieber o Miki Núñez? Clar. Doncs potser... Miki Núñez? No, calla. Ah, vale. No, però em refereixo que treballaven amb molta gent, amb moltíssima gent molt gran i molt important. Llavors és com que... Sí, primer posaven aquests i després a tu. Clar, però és normal. O sigui, vull dir, aquí faràs més cas a l'Aitana o a mi, saps? Vull dir, és com... No t'estic preguntant a tu personalment. Estic preguntant en general. Perdó. Però vull dir, és que és així. I ara, doncs, per sort, em quedo amb una discogràfica que és gironina, que és l'única capital catalana a la que jo vindria a viure. Has renovat, no? He renovat a Música Global, sí. Vale. Això és per lo de renovar o per lo de Girona? Les dues coses, no? Vale. De veritat. O sigui... Per cert, no els hi havies dit, però que tot el que esteu fent ara us convida. No els hi havies dit, no? Sí. Bé, us convida a Música Global, de fet. Ja. No. Que ho generes tu, però és igual. Això és un win-win. La cosa és que si t'hi vols repetir i vols quedar i et quedes és pel feeling de les persones i perquè realment els dos costats guanyen, si no malament. I ara renovat, has dit que estàs fent nova gira, no? A l'estiu? Hòstia, tio, com serà la nova gira? Sí? Està molt malament que ho digui jo, Vent una mica, va. Està molt malament que ho digui jo, però va venir una persona molt important per mi. No, tu no vas venir. Vale. Va venir una persona molt important per mi, que és com el meu referent musical des de que sóc molt petit, que és l'Alguer de Charango. Hòstia! Sí, a veure el... Tornen o no? Tornen? No crec que tornin. No crec que tornin. Joder. Jo crec. L'any que ve no sé què escoltarem. Pues a mi, cabron. Total, que va venir a l'Alguer a veure el concert i va venir ell i moltíssima gent que jo vaig com cridar del món de la música perquè em diguessin tu no, tio, clar que no he dit de la música, no del xucu aquell que fas tu. Vale. I van venir i els hi vaig demanar, si us plau, que em diguessin la seva opinió més sincera i tal. I l'Alguer em va dir, tio, si el millor bolo de Catalunya és un 10, tu ets un 9,5. I a mi, que Alguer Miquel, de Charango,
em digui això, jo en aquell moment sí que em vaig posar a plorar. Sí o no? I em va dir, ei, què fots, somiatruites? Petit saltimbanqui, què dius? Per què plores? Vine aquí. Entre les dents l'alegria que portes, l'obrirem al cel. Tenen un fan de xarango aquí, tu. No, però això. I llavors estic molt content. És cert que hem crescut molt, ara som 20 persones a l'equip. O sigui, tantes? Sí, per fer el bolo? Sí, perquè volem fer-ho molt bé. A més, és com... Sí. Jo aquest any la gira gairebé no vaig a guanyar pasta. Saps allò que diem? Vinc a presentar un show completament diferent i que la cosa a partir d'ara pugi cap a dalt. Sí, però hem de pagar factures i autònoms i tot, Sí, bueno, volem cobrir gastos, si pot ser. Cobrir gastos sí que vull. Però sí, serà espectacular. La veritat és que estic molt content. Hem afegit cançons noves, hem reversionat tot el director musical. Alguna cançó nova? Alguna cançó sortirà? Sí, clar. Sí? Home, abans de l'estiu hem de treure alguna cançó, si no malament. Una, dos? Dos, si pot ser. Dos, si pot ser? Sí. Molt bé. Sí. Amb algun cover, saps? Bueno, amb algú la faràs? Alguna featuring. Això. Featuring. Una collaboration. Una col·laboració. De moment no. De moment no hi ha cap col·labo. Cada cop més a prop de la nova cançó. Això sí, veus? Vull dir que... Puc jo? Te faig un remix? Com un bon DJ? La barca queda molt bé en directe, Sí o no? T'ho juro. Sí o no? La barca queda molt guai en directe. Sí. Però la fas amb remix? En banda. Amb banda guapa, no? Amb música, amb instruments. Tu, i a part d'això balles, no? També has dit? Em moc una mica, sí, tio. Què fas? No, t'ho penso fer aquí. Sí, va. Que ho faci, no? No penso fer res. Fem una classe ràpida de ball. Mira, el directe literalment és tan secret. El vull portar tan en secret perquè que sigui com una cosa que el primer cop que la gent, jo sé que aquí hi ha gent que ha vingut a molts concerts meus, que quan ho torni a veure una altra vegada que pensi, hòstia, és un concert completament diferent, això és el que vull. O sigui, haurem de venir-lo a veure. Haureu de venir a veure'l. Hi ha dates ja o no per fer alguna cosa? A veure? Tenim... no, que es puguin dir no. Clar. Uf, quasi cola, Sí, no. Jo ja ho he dit, començarem a l'abril la gira. Sant Jordi. Sant Jordi. No. Abans crec que serà. Abans? Una mica abans de Sant Jordi. M'ho apunto. Apunta tu. Al final m'estaràs traient de la punyetera boca el dia del primer bolo. Que et dic que està el que no surti d'aquí apuntant, nano. No, però això. O sigui, serà cap a l'abril i ara perquè estem preparant tot lo nou i ja està. Molt bé, tio. Ganes de veure't en directe, Jo tinc moltes ganes aquest any. I per anar acabant l'entrevista ja, has sigut actor també, tio. Sí, és que jo vaig estudiar interpretació. Com en Joan Dausà. Mira, tio. De veritat? Què has fet d'actor? Perquè aquí tinc apuntat Jo Mai Mai. Una sèrie de TV3 de Jo Mai Mai. D'en Joan Dausà, no? Hòstia, és veritat! A veure si estarem més connectats amb Joan Dausà que penso, I una pel·li, El rastre del llop. Sí, aquesta pel·li va sortir fa 2 setmanes, crec, o 3, una cosa així, fa 2 setmanes. Ha sortit ara? Està al cine. O sigui, ara aquí hi ha un cine. Si ara vaig allà, la puc... Sí, El rastre del llop, Elisabet Casanovas, Carlos Cuevas... I de què fas tu? I Miqui Núñez. De metge. Hòstia. Hola, buenas tardes. Ai, tu tot, em fa mal aquí. Té un refredat? Treguis la samarreta. No, però tinc un refredat. Treguis la samarreta. Treguis la samarreta. No. Fas escoltar... Exacte. No, és una pel·li retrofuturista que és molt guai, és ciència-ficció. Retro què? Retrofuturista? Vale. Són aquestes paraules que he après gràcies al cine. És molt xula, parla d'un futur que no crec que sigui tan difícil que arribi, és un futur amb escassedat d'aigua, de canvi climàtic, tal, no sé què, però és que mola molt, de veritat. O sigui, no és la típica pel·li de morirem de set. No, que també, però... Té una mica de fil interessant. No, està molt xula, de veritat. Molt bé. Algú té alguna pregunta? Perquè ja s'acaba ja l'entrevista i comencem amb secció. Algú té alguna pregunta per en Miqui? Aquelles senyores d'allà baix que estaven tan contentes abans, no tenen allà baix? Mira com riuen. Vostè té alguna pregunta per en Miqui? Avui que el té aquí? Àvia, tens una pregunta tu? Àvia, em sembla que t'està dient que sí que la tens. No? Vale, és igual. Ja està. Sí, està preguntant. Endavant. Que quan cobra? Que quan cobra, diu. Ara t'ho dic. Ara després t'ho diu, àvia. És públic. Ningú té cap pregunta, no? Però deixa-la parlar, collons! Vale, però... Hòstia, perdó. Digues. Qui té una pregunta? La teva àvia, em sembla, no? No? Doncs una altra senyora. Hòstia, t'has liat, tio? Endavant. És que no la veus per la palmera. Vale. Allà. Sí o no? Calla! Espera. Un moment, Sí. Que li vaig a dir... Algo d'una jaqueta, perquè he fet com així, no? Ja veuràs quina pregunta tindrà aquesta senyora. Que si vull un buf? Un buf de què? Hòstia, aquí fa respet, aquí, Allà... Ui, màniga curta. Un oferiment. Lo dels sostens, que en té uns. Vale. Endavant. Com es diu vostè? Ramona Palau. Ramona, quina pregunta li vol fer vostè a en Miqui Núñez?
Jo te tinc una pregunta que fer, que el meu oficio me va dir que si venia a veure te preguntés que si mai necessites un bateria, Hòstia, que te'l conec un. vale, perfecte. Perfecte, doncs. Com es diu la bateria? Aleix, però que no sé el cognom. Hòstia, doncs no el venem gaire bé a l'Aleix, No passa res. Si no sabem el cognom... No, però gràcies. Per Això i el dels sostens també ha dit. Sí, sí. Pensava que el meu ofici m'ha dit que si vols que et passis un dia per allà i he pensat, bien! Estan aquí, algú té alguna pregunta o no? És l'última oportunitat, No? Marta, no tens cap pregunta? Sí, per en Miqui? Tens una pregunta? Tenim aquí la Marta Roig. A veure, perdoneu, Hola. si ho estic allargant això. Marta. Se m'està cremant Si l'orella. haguessis d'escollir una cançó teva de tota la trajectòria que has fet, Hòstia, un moment, que aquesta és bona. Sí, Miqui, però se m'ha acudit ara. Si Sí. haguessis d'escollir... És broma, perdó. quina és la teva cançó preferida de totes les cançons que has tret de la teva vida? Hòstia, nano, la millor pregunta de l'entrevista, tio. Però això és com preguntar... I no val escriurem, No val escriurem? escriurem, mulla't. Mulla't, home. Serem més forts tampoc. I l'últim petó i el primer tampoc. Joder, bueno, pues, si voleu, jo què sé, digueu-me quina i ja està. La de Jo Mai Mai. Què Jo Mai Mai? Si és Joan Dausà. Ah, vale. Bueno, quina, a veure, va. Estic pensant. A veure. Joder, si és que... No ho sé, ara mateix no ho sé. M'heu pillat amb calçotets, no ho sé. Ara mateix no ho sé. És que jo anava a dir escriurem perquè és la que més alegries m'ha portat, però si no em deixeu dir-la... Ja. Bueno, això la Marta, no ho sé. Celebrem, que és una cançó divertida i així... Hosti, escriurem, celebrem... Sí, escriurem... Tot és... Soc molt comunitari jo, soc molt comunitari, sí. Bueno, hi ha prou preguntes. T'hem preparat una secció, de fet ja la coneixes, perquè t'he dit abans, prepara't això. Sí. Tothom té els cartellets de votar ja, no? Vale, Hòstia. és fàcil. Sí, sí, això està molt currat, Compte! Digues. No, que has dit votar i em sembla que està venint la Guàrdia Civil. Ja, no crieu gaire, Has de dir 3 coses teves. Vale. 2 són veritat. M'ho he apuntat. I una és mentida, vale? Primer que digui les 3 i després comencem la primera, quina és veritat, tothom va votar, saps? I jo des d'aquí, que som molt ràpid mentalment, comptaré els vots a veure qui guanya. Sí. M'ho inventaré, t'ho dic ara, però bueno. Vale, va. La primera, som-hi. Tres frases, Tres. Però primer una... Vale, la primera diu... Vaig tocar la gralla en un grup de bastons de Terrassa. Estiuejo de tota la vida a l'Empordà i Eufòria no és el primer programa de televisió que presento. Les tornem a repetir? Sí, Vale. i que votin, no?, quan la dic. Clar, perquè Sí, si no, clar, la A! clar. I diran, què? Vale. Vale. Primera. Vaig tocar la gralla en un grup de bastons de Terrassa. Verdadera o falsa? Ui. Vale, a veure, jo no sé gaire comptar, però ja ho veig que hi ha més verd que vermell. Sí, la veritat és Vale. que... Després no diguis res al final. No. Segona. Estiuejo de tota la vida a l'Empordà. Bueno, tota la vida, de fa molt temps, de tota la vida. Ai. Està 50-50 la cosa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. Verdadera. Eufòria no és el primer programa de tele que presento. Has vist que hi ha com una doble negació per liar-vos. Hòstia, ara també és verdadera aquesta, no? I ara, també és verdadera, no aquesta? Bueno, hi ha més verdaders que falsos. Sí, però hi ha més falsos, No ho sé. Què fem ara? Ho dic directament, no? Ja Digues, està. va. Vale. Quina és la primera? És verdadera? Vaig de tocar la gralla en un grup de bastons de Terrassa, és verdadera. Verdadera? És cert. El van fer fora? Correcte. Estiuejo tota la vida a l'Empordà, fals. Fa només 4 anys que estiuejo 4 anys. a l'Empordà. Però ara ja... A partir d'ara ho farà tota la vida. Els meus fills, ja et dic jo, que no aniran enlloc altre. A pals. A pals? Què passa? Que heu fet així tots cap enrere? Sí, vale. No us agrada? És més l'Alt Empordà a vosaltres, no? Mira, ja. Bueno, us he de dir que últimament vaig prou a l'Armentera, també. Que és un bon... Tinc un amic allà i prefereixo anar a casa seva. Es diu Cesc. Es diu Cesc Sant Salvador. Guitarra. Cesc Sant Salvador. Molt bo. Ai, que maco diuen. Ai, que maco. És guapo Quin també. cabell. Eufòria no és el primer programa de tele que presento. Això és vertader, perquè abans de presentar Eufòria vaig presentar un altre programa a TV3 que ningú va mirar. Tu el vas mirar? No, Zenit no, Abans de Zenit i abans d'Eufòria hi havia un programa que es deia Cover. Algú ha mirat Cover? Bueno, clar, Hòstia, la Hanan i la Marta i Bueno, clar, la Júlia i la... Sí, clar, la Nina. Bueno, està bé. 2 veritats i una mentida. Està bé, Molt sí, bé. sí. Ara parem a l'Empordà. No aneu a Pals ara que cada estiu allà a la platja de Pals a veure, en Miqui on estarà? Ja estic que està a la platja, no? Ja estic que estic a la platja. No, tallem. Vale, doncs seguim perquè ara heu apuntat algun secret. Mira,
ho estic veient. A veure... hòstia, això no t'ho he dit. Què és això? Ja, perdó. Em sap greu, tio. No, si m'està bé, les sorpreses m'agraden. Sí. Hi ha un bingo aquí darrere? Ah, sí, mira. És un bingo, sí. Ara hi L'he anem. vist reflexat aquí i he pensat, què hi ha un paper d'un bingo? A veure, la gent quan ha vingut aquí ha apuntat un secret seu, vale? Un secret de Girona. No, seu, personal. Vale. Perquè portem molta estona parlant nosaltres dos i ara vull que la gent... Una mica tu gola, has d'agafar, vale. És molt fàcil el funcionament. Vinga. I aquí dius, vols pujar a l'escenari? Si diu que no, és que sí. D'acord, doncs Vale? si diu que no ni el llegeixo. No el llegeixis, no. Hem de buscar el que sí, eh? Clar. Mira, aquesta no ha posat que no, per tant serà que sí. Vale. Hòstia, clar, aquí la lletra, ojo, eh? Explica'ns... Això és, vale. Un amic es va fer passar pel meu marit per tal no comprés, però el què no sap si posar-lo o no, perquè no va fer classes de català. Tatxat. Per tal que no comprés més roba en un outlet. Em va renyar en un outlet? A veure, una cosa, gent de Girona. Com es diu? La sintaxis, la veu? Sònia Corral, on està la Sònia Corral? Sí, que pugi i explicar-ho directament. On està la Sònia Corral? Sònia, puja. On és? No, ara ho vine cap aquí. Puja, per això ho dius, puja cap aquí, va, Sònia. Un aplaudiment a la Sònia, va! Amic es va fer passar pel meu marit perquè no comprés més roba en un outlet, em va renyar en un outlet. Clar. Sí, Un altre dia es va fer passar per... A veure, Sònia. Sí. No, explica'ls a ells. Gira't. Endavant, sisplau, Sònia. Us explico. Faig compres a vegades compulsives. El micro ha d'estar quiet a la boca, si no, no ho sentirem. Doncs això, anava amb un amic i ja saps que els homes normalment no són gaires partidaris d'anar a comprar. Llavors estava cansat ja d'esperar-me i es va fer passar pel meu marit dient a la de botiga que la meva dona ja me té fart, no para de comprar, no estic molt cansat ja, no sé què, mira quantes bosses porta ja... Però en realitat era un amic que s'havia ofert a acompanyar-te de veritat. De veritat, correcte. Doncs això no es fa fins al final, va molt real, eh? O sigui, això... Sí, no pot ser, eh? Sí. Clar. Però, I l'altre que es va fer passar per un cantant, no? Es va fer passar sí, perquè anàvem a treballar a Barcelona, vam estar 4 anys treballant a Barcelona, anàvem amb els Rodalies i total que es va fer passar per cantant per passar el temps allà i una dona el va sentir, li va agradar com cantava i li va demanar un autògraf i tot, es va pensar que era realment un cantant. A veure si és bo. Sí. Està aquí aquest amic? No està aquí. Hagués pujat a cantar, però vamos, de una, eh? Però bueno, doncs un aplaudiment a la Sònia. Moltes gràcies, Sònia. Gràcies. A veure, aquí... Potser és que tot es posa no, la gent té vergonya, I són molt llargues, I la que posa sí és de la meva mare i no vull... Això qui ho ha escrit? Una cosa, què està passant amb això? Em sento una mica Terian. Però què és això? Terian són els... Sí, allò que... Bueno, hi ha gent que se sent identificada amb un animal, no? I ojo aquesta, Miqui. Fem l'última, no? No? Ara, hòstia, que cotilles aquí davant, Voleu, Que vols la teva? En DJ Calvins és el meu crush. Què cabron? Posa Miqui Núñez. Bueno, gràcies. Hòstia, aquesta... Bueno, no, llegeix, però no... Hòstia, però al final les llegirem totes, Totes, sí, va. Un dia vaig aparcar el cotxe en un pàrquing privat que no era el meu per error. També, company d'aquell senyor, no? Segurament. No, aquell ja no tenia el cotxe. Aquell va aparcar el cotxe però una mica del revés. Va, fem l'última, va. Sí. La millor anècdota de la meva vida és quan em vaig banyar amb dofins, i un d'ells em va fer un petó. Perdona? Aquí posa que no, però qui es va banyar amb dofins? Clar, si posa que no, no ho diran. Clar. Jo em vaig banyar amb taurons, a l'Aquàrium de Barcelona. I jo amb Miqui Núñez. Això és veritat? A la platja de Pals. Ah, sí? No és broma, no? No. Ens hem banyat junts a la platja. I tant. Jo després d'això d'aquí... No, clar. Avui no dormo, boig. De què? Ah, del petó. Home. Ja. Ara m'ha vingut ganes de fer-te un petó, va. Deixem-ho estar, va. Bueno, doncs ja està, no, o què? Voleu alguna cosa més per en Miqui o no? Algú té alguna pregunta? És ara o mai. Us ha agradat o què? És la primera vegada que fem el toc. Mira. Hòstia. Molt bé. Hòstia, del grup dels cotxes, sí, no, mira, sí. Si aniria a la travessa. Hòstia, si aniria a la travessa. Home, a mi... Sí, és molt esportista aquest noi, A mi m'agrada molt fer esport i m'agrada moltíssim, sí. O sigui, si hi hagués algun dia alguna travessa que em pogués apuntar, m'apuntava de cap, òbviament. I a part està fort. Fa crossfit. Sí, això sí. Això és veritat. Sí. Amb qui m'apuntaria? Joder, no se m'acut així ni cap persona amable, simpàtica... Jo crec que si dius ara la Sara, avui dorms al llit. Això és veritat.
Aniria amb la Sara, crec. Aniria amb la Sara. Sí, senyor. Us he de dir que ens discutiríem tant, segurament. Però tant, perquè jo sóc un desastre amb les orientacions i ella és increïble. Bueno, però això... Miqui, has estat a gust o què? He estat a gustíssim, moltíssimes Heu gràcies estat per a gust venir, o què? Sí? Ha estat guai? Ha fet un dia perfecte. Repetim? Sí? Un aplaudiment amb Miqui Núñez, sí senyor. Un aplaudiment pel Martí. Fem la despedida aquí davant, no, Miqui? Ens aixequem una mica. I tant. Bueno, moltes gràcies a tots per venir, de veritat. En Miqui Núñez, sobretot, per venir avui aquí i donar-nos aquest show de programa. Si voleu que ho repetim, la pròxima data és el 15 de març. Posem-nos una mica aquí. No, just davant. Si vols, que sí, perdó. És el 15 de març, teniu ja les entrades a la web per si voleu, però a partir d'ara, aquest era el primer i et vam anunciar, però com que ens agrada una mica el secretisme, a partir d'ara el Toc de Girona Secreta no anunciarà el convidat. Què? Uau, quina tensió, tio, que xulo, no? Uau! Perquè es diu Girona Secreta. Així no es pot ser sèrie, així. Us dono 2 pistes, vale? Jo us dic el nom. A veure? No, tu no llegeixis, tu. Digues, digues. Seran 2 convidats. Els tiets! No, diferents. Figaflaues! Joder. Tu, fem una cosa, marxa i ja acabo de despedir jo el programa. No, és broma, és broma. No. Seran 2 convidats. Seran músics, els 2. Un acumula més de 12 milions de reproduccions a Spotify i el segon vindrà aquí presentant nou tema. Vale? I jo només us dic que el tema passat, el primer, l'escolteu a la ràdio cada puto dia. Ui, perdó, fos el pip. Sí, el 15 de març, diumenge, a partir d'ara serà els diumenges, de 12 a 1 aquí als Jardins Gala. Moltes gràcies per venir i moltes gràcies a Miqui Núñez, sí senyor. A vosaltres. Gràcies, guapos. I ara vull anar passant un per un que en Miqui es fa fotos. Tu, hòstia, fem-nos un selfie, que jo no tinc foto amb tu, tio. Vinga, som-hi. 1, 2 i... Un aplaudiment a Miqui Núñez, gràcies per venir, ens veiem el diumenge 15 de març amb el Toc de Girona Secreta. I gràcies a tots els de Girona Secreta que estan aquí, que fan possible això i els Jardins Gala per convidar-nos. Gràcies, de veritat.